Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo pel canal. Com ja haureu vist en el títol, farem un top 10. Una de les preguntes que més em fan des de que saben que viatjo per parcs d'atraccions és quina és la meva atracció preferida. Així que crec que ha arribat el moment de parar una miqueta i pensar i ordenar les atraccions que he fet fins a dia d'avui. Ara mateix porto 115 muntanyes russes i us diré quines són, per mi, les 10 que més m'han agradat. Això és Ferran on the Ride. I comencem amb el número 10 i per fer-ho ens quedem a Europa, més concretament a Espanya, amb una muntanya russa que vam portar al canal no fa gaire i estem parlant de Batman Gotham Cityscape. Quan vam fer el vlog de Parque Warner ja us vaig dir que molt possiblement aquesta muntanya russa es colava en el top 10 i així ha estat. Una muntanya russa de l'any 2023 fabricada per Intamin. És una muntanya russa que des de ja un principi et vol explicar una història. Entres a la mansió Wayne, on en teoria tu vas de visita per explorar una miqueta la mansió, quan de sobte el Joker hackeja els sistemes i et comença a tirar el que ell anomena un gas de la risa, que comença a sortir per la llar de foc de la mansió, i aleshores el Wayne, el Batman, ens diu que no passa res, que estiguem tranquils, que la mansió està preparada per casos com aquest, així que s'obren dos armaris als quals nosaltres atravessem i arribem a la Batcueva. En aquesta Batcueva nosaltres podem veure des del traje del Batman fins a les tecnologies que té ell per defensar Gotham, i quan sortim ja de la cova arribem a l'estació, on trobem la muntanya russa. Aquesta muntanya russa és una LSM Launch Coaster, com ja he dit, d'Intamin, on podem trobar 3 llançaments i fins a 4 inversions. Té un top hat de 45 metres d'altura i podem arribar a una velocitat de 103 km per hora. És una muntanya russa supercompleta on ja des de l'inici sortim de l'estació i ens trobem amb un animatrònic del Joker que encara ens està disparant més gas de la risa, i a partir d'aquí ja encarem el primer llançament, on comencem a fer un seguit d'elements fins a arribar al segon llançament, que ens puja dalt de tot d'aquest top hat. Fem un seguit de muntanyes, de Speed Hills i Camels. Una muntanya russa molt completa, que a més li afegim que tenim onboard audio, tenim altaveus al costat en el seient, on tant el Batman com el Joker i Hiedra Venenosa ens van parlant al llarg de tot el recorregut. És superinteressant, extremadament immersiva i molt divertida, fins que arribem al tercer llançament, que aquest ens puja cap amunt, fins a arribar a la meva inversió preferida, que podem trobar actualment en una muntanya russa, que és el Zero G Stall. Aquesta inversió que et posa cap per avall, va una estona en línia recta i finalment et torna a posar en posició normal. I destaquem també aquest últim element, el Vertical Rollback, en el qual nosaltres pugem amunt i ens deixen caure d'esquena per tornar a entrar a la mansió Wayne junt amb un canvi de via. Tecnològicament ho té tot Batman Gotham Cityscape. Per què està en aquesta posició i no està més amunt? Bé, per mi Intamin és una empresa manufacturadora de muntanyes russes que es caracteritza per la intensitat, i Batman Gotham Cityscape per mi li falta una miqueta de rock and roll, li falta una mica de canya, es queda una miqueta massa suau pel meu gust. Per tant, ens quedem amb una magnífica muntanya russa que podrà disfrutar tota la família. I ens n'anem amb la muntanya russa número 9 del nostre particular rànquing. Per aquesta muntanya russa agafem l'avió i ens n'anem cap a Estats Units, més concretament a Florida, la meca dels parcs temàtics, i visitarem SeaWorld Orlando, un parc ple de ser on hi trobem muntanyes tan espectaculars com la primera surfcoaster del món, però la que nosaltres volem parlar és de Mako, la Hypercoaster de Bolliger & Mavila, de BIM. Què és una Hypercoaster? Doncs bé, és aquella muntanya russa que té una altura superior a 61 metres, i aquesta és exactament la mida que fa Mako. Quan vam visitar SeaWorld, la veritat és que vam tenir moltíssima sort, ja que pràcticament en el parc no hi havia ningú i vam poder fer totes les muntanyes russes sense fer cua, pràcticament. I la primera d'elles que vam fer va ser Mako. Vam anar directament, vam creuar tot el parc i ens vam arribar fins a Mako.
I, de fet, vam pujar en el primer tren i estàvem sols, completament, no hi havia ningú més i vam poder pujar a primera fila. Mako primera fila és preciosa, vas creuant per sobre del llac amb unes vistes espectaculars i tens unes sensacions de volar que no es poden explicar. És extremadament suau, va molt fina, al final marca de la casa de B&M. Ens va agradar tant que vam sortir i vam tornar a entrar corrents a la cua per poder-la provar i experimentar a última fila. I a última fila seguia sent igual de fina i suau, era espectacular. Normalment les muntanyes russes, quan més enrere seus, acostumen a vibrar més o són una miqueta més intenses. Mako és suau de primera a última fila. Simplement la diferència a última fila és que tots aquests airtimes que notàvem al llarg de l'atracció eren molt més sostinguts i encara molt més agradable. Per tant, em quedo sens dubte amb l'última fila de Mako i és una muntanya russa super disfrutable i repetible. Mako és una màquina de generar airtime. Què és airtime? Airtime són les forces negatives que trobem en una muntanya russa. Aquesta sensació que ens dona la panxa, no? Quan pugem i de cop baixem i tenim aquesta sensació aquí a la panxa, això és l'airtime. Mako t'ho fa a cada pujada i baixada. I tornem cap a Europa, més concret a Bèlgica, per visitar el nostre top 8. I aquest el trobem a Walibi Belgium, una atracció de l'any 2021 que es diu Conda. Conda és la millor muntanya russa amb lift tradicional que he provat, és a dir, que pugem fins a dalt de tot de la muntanya russa estirats per una cadena. Fabricada per Intamin, amb una altura de 50 metres i una velocitat màxima de 113 km/h, Conda representa una serp o un basilisc on l'estació és el seu cau. El tren està totalment tematitzat i fins i tot tenim onboard audio. La muntanya russa es divideix en dues parts. Una primera part on anem molt més per les altures, on trobem curves amb el paral invertit i el primer non-inverted Cobra Roll de la història. Un Cobra Roll és aquesta inversió en forma de U que trobem en moltíssimes atraccions, però en aquest cas no arribem a posar-nos cap per avall. I un cop sortim d'aquest element, arribem a la segona part de Conda. Una part molt més terreny, que vas arran de terra fent petites muntanyetes, també amb curves fora del seu eix, que degut al ritme i a la velocitat que portes es tornen extremadament trepidants i divertides. Conda és una muntanya russa super emocionant de principi a fi. I per què Conda està en aquesta posició número 8? La veritat és que costa molt trobar una muntanya russa que d'inici a fi mantingui un ritme amb tanta energia, que no perdi velocitat, i Conda això ho porta a les mil meravelles. I jo crec que això és el que el fa estar en una posició tan elevada en el meu rànquing. I tornem cap a Florida per visitar un dels millors parcs temàtics del món, Island of Adventure, d'Universal. No és l'última vegada que visitarem aquest parc en aquest rànquing. I ho fem per visitar l'àrea temàtica que més m'ha sorprès en tot el món i és Hogsmeade. Estem parlant d'una muntanya russa trencadora de rècords. En el seu moment va ser la muntanya russa més cara del món, és la muntanya russa actualment amb més llançaments i estem parlant de Hagrid's Magical Creature Motorbike Adventure. I aquesta és la muntanya russa número 7 en el nostre rànquing. I amb aquest nom tan llarg que li encanta Universal ens presenta una història al voltant de Hogwarts. Ja en les cues ens sorprenen amb un nivell temàtic excepcional on podem veure des de la cabanya del Hagrid a fins i tot endinsar-nos a dintre del castell, on ens trobem un pre-show amb unes projeccions d'un dels germans Weasley, on ens parlen d'aquesta moto tan característica que té el Hagrid, que surt a la primera pel·lícula, on tenim el Hagrid i al costat el Sidecar. Passem per una sala on tenim tot d'ous de drac, suposadament, fins que finalment arribem a l'estació. És una muntanya russa completíssima. Comencem amb un primer llançament com a aclimatació i a partir d'aquí comencem un seguit de curves, anem encadant una curva darrere una altra bastant peraltades, molt divertides, encarem un segon llançament fins que arribem a la primera zona curiosa, una zona Dark Ride. Què vol dir? Ens frenen, després d'estar accelerant ens frenen i entrem en com la cabana on el Hagrid dona classes. Allà trobem un animatrònic gegant del Hagrid junt amb una de les seves criatures que està movent-se per la classe, tot girant, i quan nosaltres passem per allà ens deixa anar un gas. A partir d'aquí sortim amb un altre llançament i comencem una de les parts més espectaculars a nivell temàtic, és preciós. Sortim amb un llançament i comencem a pujar per dalt d'uns arcs de pedra
espectaculars, amb bastanta velocitat per ser una muntanya russa infantil. Seguim encadenant tot un seguit de curves i més llançaments. Passem per un altre animatrònic gegant del Fluffy, el gos de 3 caps del Hagrid de la primera pel·lícula, que el deixem a mà esquerra. I a partir d'aquí ja agafem un últim llançament que baixem cap a baix, que jo diria que és com una entrada al bosc prohibit, on trobem un Spike, que pugem cap amunt, la moto representa que es queda sense energia i caiem enrere, on hi ha hagut un canvi de via i comencem a fer tota una secció backwards, marxa enrere, fins que arribem a dintre del bosc prohibit i ens atrapa un llaç del diable. Aquest llaç del diable, si no ho sabeu, és com una herba del món de Harry Potter que t'estrangula i l'única manera d'alliberar-te d'ella és a través de la llum. Així que des dels altaveus de l'atracció ens animen a conjurar l'encanteri Lumos, que fa llum, així que tot el tren crida Lumos i el vagó cau. És a dir, tot el que és la via cau 5 metres i mig. Tenim una caiguda lliure dins de l'atracció de 5 metres i mig. A partir d'aquí ja sortim amb un nou llançament i acabem de fer el recorregut. És sens dubte una de les millors atraccions del món. També si això li afegim el que puguis escollir entre pujar-te a una moto o al sidecar, i us prometo que les sensacions són completament diferents, és una muntanya russa extremadament completa. A mi personalment em va agradar bastant més la moto que el sidecar, però entenc que hi haurà gustos per tot. I si no està més amunt en el rànquing Hagrid's, és degut a la seva intensitat. És una muntanya russa pensada per a tota la família i la veritat és que és excel·lent. Sens dubte és la muntanya russa a nivell temàtic millor del món, però a mi personalment me li falta una miqueta d'intensitat com perquè estigui una miqueta més amunt en un top de muntanyes russes. Si parléssim d'experiències segurament estaria situada una mica o bastant més amunt. Doncs seguim el nostre rànquing, ja ens n'anem cap a Europa, tornem a Europa per visitar un dels meus parcs preferits i és que em fa molta il·lusió anar cap a Colònia per visitar Fantasyland. Fantasyland és un parc espectacular i si no el coneixeu de ben segur que us sorprendrà. Us imagineu crear una sola zona temàtica per una atracció? Doncs això és el que va fer Fantasyland el 2020 amb l'obertura de Rookwood. I estem parlant de Fly, una flying coaster de Vekoma. Què és una flying coaster? Una flying coaster bàsicament és una atracció que fa tot el recorregut on tu estàs estirat mirant cap avall. Són les sensacions completament diferents a qualsevol altra muntanya russa. Fly, a més de ser a nivell temàtic una cosa d'un altre món, és la primera muntanya russa de l'estil flying coaster que incorpora llançaments electromagnètics i no en té un, sinó que en té 2 i el segon d'ells en pujada. I just sortir del segon llançament en pujada tens un airtime, cosa que en una flying coaster és inimaginable, espectacular. La veritat és que li tinc molta estima en aquesta atracció, ja que crec que va ser una de les grans culpables de que el meu hobby s'hagi tornat visitar parcs temàtics i descobrir experiències d'aquest estil. Fly et porta volant per tota aquesta àrea de Rookwood, ambientada amb un estil steampunk. Tenim un hotel central i Fly va volant al seu voltant, pujant a dalt de tot l'hotel, baixant a les trinxeres de la zona temàtica. Les sensacions són espectaculars. Ja a les cues et volen ambientar una miqueta amb tot el tema aquest de volar i de les màquines voladores, els avions. A partir d'aquí comencem per unes cues que ens porten al llarg de tota aquesta àrea temàtica fins que arribem pràcticament a l'estació, on trobem uns arcs de seguretat i unes taquilles. No sé si ho he comentat en aquest vídeo perquè hem passat alguna atracció que té taquilles, però és força habitual que trobem taquilles abans d'entrar a l'atracció. És important deixar-ho tot a les taquilles, ja que posteriorment passareu per uns arcs de seguretat com si fos un aeroport, detector de metalls, en el qual no pots portar ni mòbils, ni rellotges, ni qualsevol objecte electrònic. És per aquest motiu pel qual no esteu veient un point of view de Fly, ja que Fantasyland no ha tret un point of view oficial. Sí que n'hi ha algun per internet, però intento que tot el contingut que us porto sigui oficial i dels parcs o gravat per mi. Per tant, no he volgut utilitzar aquest material. I bé, espero poder portar aquest any Fantasyland al canal. Us ho explicaré més endavant en un altre vídeo, però em fa molta il·lusió tornar a visitar aquest parc. I per què si Fly és tan espectacular només està en la posició número 6?
de totes les coses que té Fly, només li puc posar una pega, i és que les Flying Coaster costen de repetir. Què passa? Que la posició no és molt còmoda. Sí, és veritat que l'experiència és super divertida, però no et convida a repetir-la. Si no estàs acostumat, el primer que fas quan t'estiren panxa avall és intentar aixecar el cap per mirar què vindrà, i això et pot generar una miqueta de dolor a les cervicals. A la que ja t'acostumes a pujar a aquest tipus de muntanyes russes, això ja ho va solucionant, però tot i així no deixa de ser una muntanya no molt repetible i potser per això no té una posició més amunt en aquest rànquing. I ara sí, comencem en el top 5. Les 5 muntanyes russes que a dia d'avui són les que més m'han agradat. I per fer-ho, tornem a viatjar cap a Estats Units, un parc que ja havíem visitat, Island of Adventure, i aquesta vegada ens endinsem en una àrea temàtica ambientada en el món Juràssic, en aquest cas en la franquícia de Jurassic World, i estem parlant de Velocicoaster. Velocicoaster és una muntanya russa manufacturada per Intamin que data de l'any 2021. És una LSM Launch Coaster, és a dir, no pugem al punt més alt de l'atracció amb una cadena, sinó que ho fem amb un llançament electromagnètic. I en aquest cas no en tenim un, sinó que en tenim dos. Ja des del principi les cues són bastant immersives. Trobem una gran escultura bastant famosa on trobem els 4 Velociraptors, que són bastant impactants, i seguim endinsant-nos en la història d'aquesta atracció. Quina és la història? Bàsicament, en el Jurassic World, aquest recinte temàtic de dinosaures, han volgut instaurar una muntanya russa dins de la gàbia dels Velociraptors. Com ja us podeu imaginar, això no acabarà bé. Seguim avançant i al llarg de les quals ens trobem un dels animatrònics més espectaculars que he vist mai en directe. Us deixo aquí imatges que vaig gravar amb el mòbil on veieu aquests Velociraptors dintre d'aquests vocals. Era espectacular com respiraven, com se li movien les galtes, semblaven totalment reals, com movien els ulls. Em van fascinar moltíssim. Seguim avançant en les cues i ens expliquen una miqueta aquesta història, de que han volgut instaurar una muntanya russa dins de la gàbia dels Velociraptors, però que tot estarà bé. Aleshores, ja arribem a l'estació i comencem la muntanya russa. La muntanya russa comença amb un llançament ja bastant potent, amb el qual comencem una primera zona molt temàtica. Estem a dintre de la gàbia dels Velociraptors i ens trobem, doncs, al llarg del recorregut, aquests 4 Velociraptors que habiten en aquesta gàbia. Ens trobem amb bastantes àrees de xoc, on passem per dintre aros de pedra i moltes pujades i baixades. És una part molt frenètica, molt ràpida, molt terreny, vas molt arran de terra, molt divertida. I a partir d'aquí ja encarem el segon llançament de la muntanya russa, que ens puja dalt de tot del Top Hat, on assolim una altura d'uns 47 metres, entre 47 i 48 metres, i comencem la segona part. Aquí ja sortim de la gàbia i arribem en un punt que m'encanta, possiblement un dels millors Zero G Stalls que hi ha, ja n'hem parlat al llarg d'aquest vídeo, d'aquesta immersió, i és espectacular. Sortim del Zero G Stall i passem per sobre el llarg i fem un barrel roll, que és com una inversió, simplement fas tota la volta amb la via, molt ràpida, molt arran de l'aigua, fotogènicament és espectacular i a nivell de sensacions també. I ja arribem al final de l'atracció. Una atracció molt divertida, molt ràpida i a nivell temàtic és bastant espectacular, sobretot la primera part. La veritat és que Velocicoaster em va agradar molt. De fet, és l'atracció que més vegades vaig pujar aquest 2024. I vaig fer un total de 7 vegades per intentar pujar tant a primera fila, a última fila, com pel mig. I si bé em va encantar, per què està en el top 5 i no està més amunt? Velocicoaster, per ser una muntanya del 2021, vibra. No és tot lo suau que hauria de ser. És una llàstima perquè ho té tot per ser una muntanya russa top 1, top 2 mundial. Crec que combina perfectament la intensitat amb el nivell temàtic. Al final, quan tens una muntanya russa molt alta de 50 metres, es fa molt complicat de tematitzar. Però Velocicoaster això ho juga molt bé amb tota una primera zona, al qual és més terreny i vas per dintre de la gàbia, fins que arribes a aquest Top Hat i aleshores comences amb elements molt més alts, però que els jugues per sobre el llac, el qual també els fa bastant atractius a nivell visual. Però vibra.
et vas donant cops, acabes amb el cap una miqueta com desorientat i és una llàstima perquè una atracció tan nova de 2021, 3 anys, no hauria de vibrar d'aquesta manera. I per això no està més amunt en el top. Tot i així, és una magnífica muntanya russa extremadament divertida i es queda en el top 5. I ara sí que ja la cosa s'apreta i molt i es fa molt complicat decidir quina atracció ve abans que l'altra. Però en el número 4 m'he decidit per tornar cap a Europa, un parc que també hi hem visitat i que us he dit que us sorprendria molt. I aquest parc és Fantasyland i estic parlant de Taron. Taron és una LCM Launch Coaster una vegada més de Intamin, una muntanya russa que és el clar exemple de que no fa falta una inversió o grans altures per ser una atracció classe mundial. I és que Taron té 0 inversions i una altura màxima de 30 metres. Quasi res, la veritat. És espectacular. Comences amb una petita baixadeta que ja et porta al primer llançament en el qual et paren i comences de 0. Allà et fan el primer llançament i comences tota una primera part que vas passant per tota l'àrea de Klugheim. Sí, Fantasyland, abans que crear Rockburg, va crear Klugheim, tota una àrea temàtica únicament destinada a 2 muntanyes russes. Una júnior, que us l'ensenyaré el dia que visitem Fantasyland, i Taron. Klugheim és una àrea temàtica ambientada en l'edat medieval nòrdica i bàsicament et mous al voltant de tot aquest poblat, passant per dintre les cases, per sota, per sobre, i al final tota aquesta atracció consisteix en petites muntanyes amunt i avall que et generen airtime i és un darrere l'altre, un darrere l'altre, fins que ja encares el segon llançament. Un segon llançament molt intens que et fa arribar a 113 km/h i aquí, a la sortida d'aquest llançament, arribes al punt més alt d'aquesta muntanya russa, puges com per una paret on al darrere hi tens una cascada, és preciós i superbonic. Quan estàs pujat a la muntanya russa et sembla que és gegant, quan realment només estàs a aquests 30 metres d'altura, i comences una segona part on segueix aquest ball de muntanyes on et segueixen generant quantitats d'airtime divertidíssimes, extremadament suau. Una muntanya russa del 2016 va ser l'atracció que va posar Fantasyland al mapa dels grans parcs temàtics, perquè Fantasyland és un parc molt antic, i a la vegada Taron va obrir les portes a un seguit de muntanyes russes. Sense anar més lluny, Velocicoaster, que l'acabem de deixar en el lloc número 5 en el nostre rànquing, veu de Taron, és intentar fer Taron i intentar-la millorar i no aconseguir-ho, i és que Taron és una muntanya russa brutal i es queda en el lloc número 4. I ara sí, ens posem serios i entrem en les posicions de podi. I per descobrir el número 3 del nostre rànquing ens quedem a Europa. Anem a visitar un país que encara no havíem trepitjat i és que ens n'anem al nord de París, a França, per visitar Parc Astèrix. Parc Astèrix l'any 2023 va obrir una nova zona temàtica que es diu Festival Toutatis. Aquesta zona temàtica té 2 atraccions, una que ja la tenien i la van retematitzar, i van obrir la seva nova gran atracció, Toutatis. Toutatis és una LCM Launch Coaster d'Intamin. Ja la zona temàtica és molt bonica, representa una festa que els gals fan junt amb els seus déus i ens endinsem cap a les cues d'aquesta muntanya russa. Al llarg de les cues trobem grans pedres esculpides amb com expliquen com els gals van crear aquesta muntanya russa fins que ens endinsem a dins d'una cova i pugem a la muntanya russa. La cova per dintre és molt bonica. Té com tot unes llums LEDs en el sostre que van sincronitzades amb cada vegada que el tren surt de l'estació, que la veritat és que crea un efecte molt bonic. Sortint de l'estació i tenim una petita baixada que ja ens porta directament al primer llançament, un primer llançament d'aclimatació, no és molt potent, on comencem el recorregut. Tenim una primera inversió força divertida, no arriba a ser un zero gistol, però s'hi acosta, i trobem un parell de curves peraltades inversament i arribem a la part important de Toutatis. Trobem una recta amb un petit desnivell on trobem el llançament principal. Primer llançament que ens puja directament cap al Top Hat, però no arribem a dalt de tot, sinó que fem un rollback, tornem a agafar aquest llançament, marxa enrere, pugem cap amunt per un spike extremadament alt,
i tornem a caure avall. Aquesta vegada sí, tornem a fer per última vegada el llançament i sí que arribem a dalt de tot del Top Hat. Un cop passem al Top Hat, comença el que seria més el recorregut de la muntanya russa, on trobem un seguit d'inversions, entre elles un Zero G Stall super divertit, dels meus preferits, i també un barrel roll. Seguim amb un seguit d'hèlices fins que ja arribem pràcticament a l'estació, on tenim una pujada amb dos muntanyetes molt divertides que ens donen airtime. La veritat és que crec que ara ja en el top 10 entra una miqueta a un punt sentimental, i és que Tutatis va ser una atracció que ens va agradar molt en el viatge que vam fer per Europa, i crec que això influeix molt en la posició en la qual es troba. Ens va encantar, vam pujar-hi, no ho sé, 8-9 vegades. Un cop vam visitar tot el parc i havíem repetit tot el que volíem, vam decidir anar a Tutatis i no hi havia gent, simplement pujàvem a Tutatis, sortíem, tornàvem a fer la cua i l'anàvem fent. I de fet la vam fer fins que ens van tancar. Vam pujar literalment a l'últim tren que van llançar aquell dia de Tutatis. Es va posar a ploure, vam seguir pujant tot i que estigués plovent, i la vam provar tant a primera fila com a última fila com al mig, a l'últim tren del dia. La veritat és que va ser espectacular, en guardo molt bons records, i crec que tot acompanyés aquell dia d'aquesta manera fa que aquesta atracció estigui en una posició tan alta, perquè realment Tutatis, si li he de posar un pero, és que se'm queda un pèl curta. Sí que és veritat que amb el llançament amunt cap al Top Hat i tirar enrere i el fet de no arribar l'allarga una miqueta, però el recorregut de Tutatis no és molt. És una atracció realment curta, estem parlant d'una atracció de 900 metres, quan una atracció amb dos llançaments avui en dia està pels voltants dels 1.300-1.400 metres. És a dir, pràcticament la meitat. Per tant, l'únic però que li puc posar a Tutatis és que se'm queda un pèl curta. Però m'ho vaig passar tan bé i és tan divertida que Tutatis es queda en la posició número 3. I ens acostem al final i anem amb el número 2, la plata d'aquest rànquing. Per fer-ho, tornem a viatjar cap a un altre continent, ens n'anem una altra vegada cap a Estats Units, i aquesta vegada no anem a Orlando, sinó que anem fins a Tampa per visitar el parc Busch Gardens Tampa. I allà hi trobem Iron Gwazi. Iron Gwazi és la meva primera Rocky Mountain Construction. És una manufacturadora relativament jove que va arribar i va revolucionar la indústria de les muntanyes russes amb el seu model iBox Track. Què és un iBox Track? Rocky Mountain Construction, RMC, li direm a partir d'ara, es va dedicar a agafar antigues buddies, aquestes muntanyes gegants de fusta, i reconvertir les seves vies en vies de ferro. Mantenien l'estructura de fusta, però a l'afegir suports i vies de ferro els permetia fer recorreguts extremadament bojos. I això és Iron Gwazi. Antigament s'anomenava Gwazi, era una muntanya russa Buddy, la van transformar en un iBox Track i es va tornar Iron Gwazi. Té una altura de 62 metres, feu-vos una idea que una muntanya de fusta arriba a 62 metres, i a partir d'aquí comença el que és un iBox Track. És una bogeria. RMC estan bojos. Les seves muntanyes russes et volen llançar fora del vagó durant tota l'estona. Tenim curves peraltades o, de fet, sobreperaltades, a les quals et surts del seu eix i et generen airtime. Tenim inversions en baixades, tenim twisties amb canvis de direcció extremadament potents, i això és marca de la casa de RMC. Us he parlat moltes vegades al llarg d'aquest vídeo i dels blogs anteriors del Zero G Stall, aquesta inversió que et posa cap per avall en línia recta. Doncs ells van ser els que la van crear. És una atracció on tu simplement vas agafat amb un làmper, amb aquesta barra que t'agafa per la cintura, i et fa 1000 voltes, et porta cap a tot arreu, realment estàs totalment desorientat, i és que aquí ja no parlem d'airtime, que és aquesta sensació de flotar, sinó que parlem d'ejecting. Ejecting és que tu notes que el tren et vol expulsar del vagó. Realment surts disparat, que notes que només t'aguanta la barra, i és divertidíssim. I com us deia, amb Tutatis crec que en aquestes altures del rànquing ja hi entra un punt com molt sentimental, i Iron Gwazi per molts és la millor muntanya russa del món, o està entre les 3 millors. A mi sóc conscient que me'n falten moltes per provar, però gent que n'ha provat moltes la té molt ben considerada. En canvi, jo l'he deixat en el top 2. I per què és això? La veritat és que durant el viatge a Florida, quan vam visitar Busch Gardens Tampa,
just va ser l'endemà, al cap de 2 dies de que passéssim un huracà, i el parc estava bastant, no destrossat perquè estava net, però hi havia moltes coses fora de servei. Una d'elles va ser Iron Gwazi, així que vam passar tot el dia a Tampa i no vaig poder provar Iron Gwazi. L'únic motiu pel qual jo havia anat fins allà, a part de que té tota una alineació d'atraccions espectacular, però òbviament jo volia provar Iron Gwazi i estava tancada. Així que l'últim dia de viatge vaig decidir agafar un taxi, fer-me més d'1 hora de camí per tornar a anar des d'Orlando fins a Tampa i poder provar durant 1 hora i mitja Iron Gwazi. I vaig pujar un total de 2 vegades. Vaig tenir molta sort perquè vaig pujar a primera fila i a última fila, que són com els 2 punts calents de l'atracció, i vaig tornar cap a Orlando per passar l'últim dia a Magic Kingdom. Jo crec que el fet de que hagués de fer totes aquestes aventures per provar Iron Gwazi, sí que és veritat que ho va fer molt més èpic, però no vaig poder disfrutar realment de l'atracció. Tot i així em va encantar i és una atracció espectacular, no he provat res igual, tinc moltes ganes d'experimentar de nou un RMC amb més calma i sense aquesta epicitat i poder realment veure les bondats d'aquesta companyia. Així que amb això deixem Iron Gwazi en segona posició, s'emporta la plata. I ara sí, ha arribat el moment de dir quin és el nostre top 1. I per fer-ho ens quedem a Europa. Sí, és una atracció que no tenim molt lluny, més concretament viatgem fins a Bèlgica per visitar Plopsaland de Pan. Estem parlant de The Ride to Happiness, el camí a la felicitat. I és aquesta atracció de Mack Rides, el fabricant alemany, junt amb l'empresa Tomorrowland, que van crear aquesta experiència espectacular. The Ride to Happiness és un Extreme Spinning Coaster. Què vol dir? Doncs que el vagó gira 360 graus lliurement i a l'extreme és perquè a banda de girar doncs té elements com loopings o llançaments, ja ho veureu. És una atracció completament boja, no saps on estàs, no saps què està passant, però la disfrutes com mai. Tota l'experiència, ja des de que surts de l'estació, tot amb aquest ambient steampunk, amb l'ambientació de Tomorrowland, a més amb l'onboard audio que tens aquí 2 altaveus que et posen la música que t'acompanya al llarg de tot el recorregut, és divertidíssim. Ja només sortir trobem aquest inline roll, un element super característic d'aquesta atracció, si no el que més, el qual et fa la volta sencera, et posa cap per avall i ho fa d'una manera super lenta, on el vagó en si ja comença a girar i tens una sensació de hang time, de caus i només t'aguanta aquesta barra que tens a la cintura. És divertidíssim. I aquí ja agafem la primera recta de llançament, perquè sí, és que no només gira sobre si mateix, sinó que té 2 llançaments. Ja agafem aquesta primera recta de llançament que ens puja fins a dalt de tot. I tenim un element super curiós. És com un mini Cobra Roll molt petitot, fa com una U molt petita, però com cada vegada l'agafes amb el seient en una posició diferent, cada vegada que passes per aquí, l'experiència és nova i és espectacular. D'aquí ja surts i comences tot un seguit de pujades, baixades, fas un looping molt alt, comences a fer tot de curves, tot això mentre el vagó va girant i estàs completament desorientat, i arribem al segon llançament que et propulsa, però que a més té un canvi de rasant, fa com una baixada que et genera airtime. És divertidíssim, és espectacular, no sé com van poder idear aquesta muntanya russa, i segueixes fent tot un seguit de muntanyes que et generen airtime, i és que cada vegada que hi puges és diferent, perquè cada vegada agafes els elements en una posició diferent i completament aleatòria, i ja arribes al final de la recta de breaks que tornes a entrar cap a dintre l'estació. És una atracció super completa, tant a nivell temàtic, tota la zona, l'atracció està situada en una illa que van fer expressament per situar aquesta atracció. L'estació, amb tota la tematització steampunk, les cues on et parlen com dels 4 elements, també és molt temàtica i molt bonica. Els trens són espectaculars, possiblement els millors trens que he vist mai, també amb aquesta tematització steampunk, amb la música que t'acompanya. És tot una experiència. De principi a fi, entres i surts i ha estat tot una perfecció. I el que més em va sobtar és que amb tot això de que tenies girs que no estaven controlats, que no sabies què passaria,
doncs tenia la por de que no fos repetible, que fos una experiència divertida, però que no anés més enllà. I és que no surts ni marejat, ni desorientat, no saps on estàs, no saps què està passant, però en cap moment es torna dolorós o excessivament intens, és molt suau. I vam pujar 5 o 6 vegades. És que no ens cansàvem, volíem una vegada i una altra i una altra. Així que l'on-ride que us he deixat és l'únic on-ride personal. Els altres he agafat els oficials del parc perquè volia que tinguessin bona qualitat, però justament The Ride to Happiness no té on-ride oficial, així que us deixo un petit record del viatge que vam fer per Europa. Així que amb això tanquem el nostre particular top 10 amb The Ride to Happiness. I bé, espero que us hagi agradat molt aquest vídeo. La veritat és que m'ha portat molta feina, no és gens fàcil triar quina muntanya russa és millor que una altra i al final és algo molt subjectiu. Deixeu-me pels comentaris si coneixeu totes aquestes muntanyes russes o si les heu provat i què n'opineu i quin és el vostre top 10. I també si teniu alguna petició d'algun altre top que vulgueu que faci, només ho heu de demanar. I fins aquí el vídeo d'avui. Si us ha agradat, no oblideu deixar el vostre like i ens veiem ben aviat. Adeu!